La Sala Corrioles del Centre Moral va acollir el concert de Queu Xiberta dins el cicle de concerts Essencials. L'Essencials és un cicle que alterna els seus concerts amb Arenys de Mar, Sant Cebrià de Vallalta, Sant Pol de Mar, Canet i també Arenys de Munt i combina artistes amb trajectòria sòlida amb altres que comencen a sonar. Queu Xiberta va reunir unes 50 persones que van poder gaudir dels temes del seu primer disc, així com descobrir temes del seu darrer treball. Estic molt il·lusionada, estic tot el dia que estic molt nerviosa, perquè cantar sempre els temes propis fa molta il·lusió, perquè estem molt de temps preparant-los, assajant-los, parint-los, mastegant-los, i quan els podem ensenyar se'ns hi en va la passió, no? Llavors hem de fer com un control, no?, d'aquesta emoció, però estem supercontents d'estar aquí, molt, molt contents. I arribo a casa cansada, desmatinada, i em mira la fresa que em mira. Respirant de tot. El segon disc té més timbre, algunes cançons tenen més timbre una mica més elèctric, d'acord? El primer disc hi ha molta fusta i molt acústic, i en el segon sí que hem abogat per fer una mica més de guitarra elèctrica, alguna guitarra acústica, i hem variat una mica el so, però no perdem la genuïtat, diguéssim, de lo que és el Queu Xiberta. Sí. El darrer concert del cicle Essencials serà el de Guillem Roma. Es farà dissabte 16 de juny a les 9 del vespre al convent de les Clarisses d'Arenys de Mar. Com ho faig gegant enmig del mar, un quadrant i un sextant, coralet per tu i per mi, per tu i per mi, per tu i per mi, coralet, coraleta que hi tan vi, per tu i per mi, amagadeta sota del coixí, amagadeta sota del coixí, amagadeta sota del coixí, amagadeta sota del coixí.